confraria de pescadors de la Ràpita ha acollit aquest dimarts una formació al sector pesquer de l'arrossegament per part de la Fundació CRAM per a la conservació i recuperació d'animals marins a través del projecte Pescadors a favor de la mar. Es tracta de crear una acció activa i eficaç de pescadors per a la conservació i recuperació de tortugues marines al Mediterrani. El projecte té l'objectiu de sensibilitzar i involucrar el sector pesquer d'arrossegament i minimitzar l'impacte de la pesca accidental. Lo primero es dejar al animal en una cajita en la sombra, sin estresarlo ni manipular demasiado, y luego llamar al CRAM. O pueden llamarnos, o como a veces en alta mar no hay cobertura, es mucho mejor si nos envían un WhatsApp, así en cuanto ellos pillen cobertura, a nosotros nos llega el aviso. Entonces desde el CRAM nos vamos a venir al puerto para recoger al animal, para intentar minimizar el estrés que les pueda suponer a ellos el tener que esperarnos. También venimos con los agentes rurales, con los agentes rurales de aquí, y entonces nosotros ya una vez tenemos el animal, nos lo llevamos a las instalaciones del CRAM, donde procederemos a darle una serie de pruebas, principalmente la radiografía y analítica sanguínea, para valorar el estado general. L'acció es va iniciar al mes de juny en col·laboració amb l'empresa de neteja de productes ecològics Froix i dotat amb 10.000 euros. És que les tortugues són un indicador mediambiental, de qualitat mediambiental, molt important. Per tant, tot el que facis per defensar i per potenciar que les tortugues mantinguin la seva reproducció de forma natural, doncs és bo pel medi ambient. I aquest seguiment és un bon indicador de que les coses s'estan fent bé. A les costes de la demarcació de Tarragona, entre l'any 2018 i 2019, la Fundació CRAM va atendre unes 130 tortugues marines que havien quedat atrapades entre les xarxes d'arrossegament dels pescadors. D'aquestes, una seixantena es van notificar mortes i la resta s'han anat reintroduint novament a la mar. Es cuando el animal sufre una descompresión rápida ante situaciones de estrés, esas pequeñas burbujas que han pasado por el cambio de presión aumentan causando una embolia gaseosa y es lo que se denomina el síndrome descompresivo. Y si no tiene tratamiento y el grado es avanzado, es un grado elevado, puede causar la muerte del animal. En els últims anys s'han reduït aquestes captures accidentades i això és gràcies a les campanyes de sensibilització que ha fet la mateixa fundació al sector pesquer. S'ha de tindre en compte que el Delta de l'Ebre és una zona on ha proliferat la població de tortugues marines. Ja fa uns quants anys que estem col·laborant amb l'OCRAM, ja no és la primera formació que es fa i hi ha molt de contacte directe ara entre el pescador i el CRAM, que quan hi ha una tortuga ja saben més o menys el procediment a seguir. També des de la Fundació recomanen a totes les persones que si es troben amb algun exemplar passejant per la platja, no el molestin i avisin ràpidament al 112.